a poder utilitzar en Auia, perquè és impossible desmuntar-la, ja que era un formigó fet així, imprès, vell, clar, no? Entonces, lo que anem a fer és, alrededor de la font, un laguer d'Auia, en uns grifets, la font no tindrà Auia, i no sé si posarem plantetes o què posarem, o se quedarà tan senzillament com monument. Així sí que anem a canviar tot el que és els col·lectors i anem a posar pluvials, també. Este quedarà unit en el carrer Calvari, que també anem a fer nou, tot nou, i se quedarà, pues, el poble, pràcticament... Serà peatonal, del tot? No, no serà peatonal, perquè des que no tinguin totes les rondes fetes, no pot ser peatonal, perquè la gent ha de passar, clar. Esta serà transitable, se podrà aparcar, i se quedarà una plaça, jo crec que molt bonica, no? Esta plaça té molt de desnivell, entonces lo que han fet és medir-ho tot bé, perquè ninguna casa tinga problemes en l'Auia, com estaran també tots els invernals, que ara no n'hi havia, en pluvials, pues la veritat és que la plaça no té per què tindre res d'Auia, només que caiga de les teulades estes d'ací, que vindran ací, i estes teulades d'ací que aniran directament fora. Vull dir, a banda, hi van uns invernals també, que és la zona més perillosa, perquè mai puga plegar, per molt que ploga, l'Auia a les cases. Esta plaça, el problema que té és que la plaça de festes, de bous, i claro, ja pues ací, pues, se posa tot de cara fals i tot, i n'hi ha que intentar, pues, deixar el millor possible perquè se puguen fer els bous i no quede mal, no? I ahí estem, peleant. Sempre no els prohibiste, no? Home, no, no, prohibir-los no, no, és una tradició total, seria un error prohibir-los, això és impossible, vamos, crec jo. No crec que ningú polític s'atrevirà a prohibir això. Què passa? Bé, esta plaça, pues, ja veus, està molt vella, tot està fet pols, entonces lo que n'hi ha que fer és tot nou, no? El que n'hi ha que fer, pues, veus, és tot l'asfalt que està fet pols, a banda de que els col·lectors són molt vells, ja tenen més de 40 anys, i canviar l'asfalt, canviar els col·lectors, posar les pluvials i fer una plaça tota urbanitzada que se quedarà, jo crec que molt bonica. Després posarem, pues, floreres per tots els puestos, perquè així el problema dels arbres, a banda de que també taparia moltes bous, és que és molta pedra, no? Entonces, jo crec que és millor posar jardineres grans en arbres, que quedarà molt bonic. A més, arbres tenim també tot alrededor del poble, és tot arbre, vull dir que estem ben complits. Llevarem totes les puntes terrares que n'hi ha ara per ahir i se quedarà a la plaça tot d'això sense ceres per evitar les barres arquitectòniques, i això sí que se quedarà perquè és precís perquè les cases no s'inunden. Però bé, jo crec que se quedarà molt bé. I ara quant de temps està la reforma? Està 6 mesos. 6 mesos. Esta plaça és complicada perquè hi ha molt de desnivell, hi ha que fer-ho tot molt bé, hi ha que medir-ho tot molt bé. Però vamos, en això estem i jo crec que se quedarà molt bé. Bé, doncs veus la plaça plegats d'ací, ací vindrà un invernal perquè tota l'Auia d'este carrer, que és immensa, no aplega la plaça, ací se ho tragarà tot, tota la plaça, si evitem, una muntona d'Auia, no? En que ja anirà per espluviar. Després, veus, este carrer, a banda que és estret, també anem a fer-ho tot, dormir, formigó imprès, canviar tot el col·lector, per supost, empalmant totes les cases al col·lector nou, això anirà tot fora i se quedarà tot a un nivell. Entonces, claro, l'Auia tot anirà per al mig i a les cases no tenen ningú problema ni ningú perill i se quedarà perfecte. Llevarem les aceres, que són els tropeçons i tot, no? I que n'hi ha, hi ha ganes llevant tot això, i se quedarà, pues, tot el carrer nou. Com vegeu, l'asfalt està fet pols perquè, per exemple, això és l'Auia nova, n'hi ha molts batxes, al final el formigó s'ha fet pols i ja se quedarà tot en formigó imprès, en el futur que siga tot peatonal. Això no vol dir que els cotxes, per suport de les cases, poden passar a descarregar en sa casa el que tinguin que descarregar, no? Però ja tots aquests trencats que n'hi ha en el formigó ja no estaran. I jo crec que també se quedarà molt bonic. I esta plega és del final del poble, tot el que és el carrer Calvari, i bé, se quedarà molt bé. Esta obra també és la mateixa empresa que està fent el carrer nou. I la plaça és una altra empresa. Ah, també m'he intentat repartir, jo sóc dels que pensen que cada vegada n'hi ha que donar l'oportunitat a tots i cada vegada fa les coses una empresa. En este carrer també, la plaça i tot el que estem fent nou, ja el poble se queda pràcticament tot asfaltat. També en el nou Plan Zapatero anem a arreglar la part baixa del poble, també tots els carrers que són al voltant de la plaça del General Vives, i també canviarem els col·lectors, alguns ja s'han canviat, i bé, se quedarà el poble a poc, jo crec que el millor de la comarca. Algú em matarà, però ho intentarem que sigui així.
Llavors, doncs, ara que venim del carrer Major, té tota aquesta eixida, que és el consultori metge, i ja no tenim que pegar tota la volta, o bé pagar la plaça de dalt, o bé per el carrer Major, carrer llarg, pagar així així al consultori metge. És un lío, així el poble se queda tot quadrat. Com així també tenim previs fer un pall per ampliació de poble. Sí, exactament, on estan les taronges, tot això, se quedarà tot al centre i se queda el poble tot molt vertebrat i molt bonic. A partir d'entonces ja no se dirà Albalat de Taronxer, serà Albalat. No, home, perquè Taronxer, no, home, Taronxer en tenim per tots els puestos. Si fora per Taronxer, ojalà la Taronxer se valguera. Veuries tu com estaria en tot, el que passa que ara és un desastre, ja veus, que està la majoria per terra. Però bueno, esperem que tot vagi superant-se. Però bé, això se quedarà, l'avenida Isabel Cristòfol, que la vam fer nosaltres, se quedarà preciosa. I el poble ja se queda tot quadrat. Bé, doncs anem a entrar a tot el que és el recinte de l'auditori, que jo vaig acabar de fer el que és l'auditori, i ara... Passa. Ara estem ja en tota la fase, a veure, això ja estava fet, això vaig a rectificar un poquet, assistir a la piscina, que ja la conegueu, que és molt bona, de moltíssima gent, també tenim un gimnàs ahí, i ara estem fent una sala polivalent i urbanitzar tot el que ara veuràs. Entonces vaig a fer, així pegat a l'auditori, que ara veuràs una sala polivalent que se pugui utilitzar pues, per tot, pues, per les ames de casa, un gimnasio, per suport a els quartos de bany i tot, i pues, la gent que vulgui, per exemple, jo què sé, en fin d'any, pues, o en cap d'any anem a ballar, pues, se pot utilitzar, i bé, va quedar, jo crec que molt bonic. Ja li feia falta, estava molts anys començat i mai s'acabava, i ara sos en un plan de presidència que va donar 490 i pico mil d'euros, i se va quedar, pues, ja veuràs, molt bonic. Això estava tot por res, en terra i pedres, ara anem a urbanitzar tot el que és per fora, acabar tot el que és l'auditori també per fora, i també per dins ja hem posat l'aire condicionat. Ara anem a acabar de muntar l'escenari per dins, en llum, i anem ampliant un poc més gran perquè tenim terreno. I ja, pues, per poder utilitzar-lo, anem a muntar també cine, i pues, el fin de setmana, pues, per xiquets, per majors, per tot el món, poder anar utilitzant. Ara ensaia la banda de música i fas concerts així, i bé. Este també té un pla de 6 mesos, jo crec que pagos ja podrem inaugurar-lo, tot acaba. Pues ara anem ahir, t'ensenyaré la nave, com va quedar molt gran, de 400 i pico de metres, no que és la nave, se va quedar molt bonic. Bueno, de totes formes, tot això, pues, se van a posar els pluvials, se va desentrar tot, se va fer també tot el formigó imprès, estarà a la pista, jo crec que pel que és el poble se quedarà tot molt complet. Veus, ara això, el que faltava també, se va ja quedar tot ahir en pedra o en marbre, a veure el que més bonic queda, i bé, si tenim les altres portes de l'auditori, bé, se va quedar, ja veuràs, molt bonic. A veure, la nave esta, que és enorme. Després, en un futur, quan fem l'altre pai, ampliarem l'auditori en aquests camps per allà, posarem frontons, que també fa moltíssima falta, però bueno, en el moment que no tenim els terrenos no podem, i...